que este año vamos a servir más de 800 raciones. Tenemos un arroz sellado como comida caliente, tenemos un arroz sellado de cananas y tenemos un arroz caldoso con conejo. Y como comida fría tenemos una mousse de alcachofa con mojama, tenemos también un hojaldre, un cóctel de alcachofa y pulpo, y luego en dulce traemos una tartaleta de alcachofa con crema y también un cóctel de alcachofa, que es un tradicional nuestro que llevamos haciendo ya durante 7 años. Perfecto. El català, doncs, com sempre, les seues tapes i els seus arrossos. Un arrosset en caragols i carxofes i després una fideuà en carxofetes també, que ja sabeu que és la que tenim sempre, però añadir les carxofes del poble tan bones. Després les tapetes que tenim, el llagostinet en carxofetes i puerros, les mandonguilletes també en carxofetes i els pastisseig caseros. Tot això, tot el que se pot menjar sempre del catamaran, añadida a la carxofa perquè és la temporada. Hi havíeu participat mai? No, el primer any. Som una miqueta nous en el poble perquè portem només 2 anys, entonces és el primer any. Estic molt contenta per tot, per la col·laboració de la gent i la veritat estic veient que val la pena. Llavors han explicat que això és la marabunta quan s'obri aquí. Això ho han dit, diu que estem preparats, tenim ahí un reforç de 3 xiques guapes i jo, i ala, a esperar. Restaurant Joanet, Parador de Benicarló, Restaurant Simó, Pizzeria Amaro Meua, Restaurant... Esclavos de alguna necesidad, los que sueñan. Oferint una cuina una mica diferent, no? Llevat de lo tradicional, no? Intentar fer pastisseig de carxofa, però com si foren flams gelats en carxofa. Fem uns cruixents de marisc en abadejo i ceba caramelitzada. Hem fet la típica tradicional també fideuà, no? Perquè la gent també busca una miqueta de tot, no? No només anem a fer una cuina únicament innovadora. També hem fet uns xupitets de carxofa amb llangostins i un cruixent en polp, parmentier i carxofa. Una miqueta un sortit prou variat. En una tierra lejana. Todos los platos no lo donan aquí. Ahí estaba bueno.
de todoterreno, me lo pasé la mano.